nascut a la Pell de Plantada, el 1er de novembre de 1950. D'en Piei, s'ha vingut a l'escola, a començar a anar a l'escola a Taillac, Piei que l'Alsurs partiero a Miazzun per non fa mangiare l'Alsurs alle Menazzero, me cargaven a centre che aveva un oncle che mi faceva mangiare a Miazzun, e aveva per bus per non fa mangiare la cantina, all'epoca l'ho ramassat con l'aria ci stava pasta pau. Piei a sortida de l'escola a 14 anys, anar a l'escola d'agricultura a Signac, més tarder, enfin, a 2 o 7 anys, que hem tret els diplomes agrícoles de Moreri a l'hostal, anar-hi a fer de pitjors treballs a drets o gauts, perquè hi havia meus parents i jo, soy una bòria de 2 o 7 hectares, que fèiem músic pitjor. A la bon cantaritzu anava a treballar de vegis, sempre aquí, o d'un cosí a Taurinos, que era fabre, que el que m'ha ensenyat a treballar i a saudar. Voilà, Piei, ha pres a 20 anys fer un regiment, seria reformat perquè faria problema de santat, d'asma, faria. A 23 anys, 24 anys, com tu no m'ho fent tot el món de nom, trobarina fent-no, que volia pla de lleu, no m'arideren, els eren d'udroles, solament amb 2 o 7 hectares, cargueta assatzada de faquicom per poder viure totes ensemble, elevada de droles, de tot. Muntaren una porcaria d'engraissament, Piei muntaren un elevatge de lapins, d'engraissament, que hi ha molts llans de vacos, a l'època també, els vacos, la fent amb 60 de lapines, a l'època guanyava mai d'argent que lleu de molts de 24 vacos. Allora, bona cosa passet com co, Piei ha pres pitjor a pitjor, més tarderen en 67, oui. Piei la vida s'ha passat, Piei quan caldo se fan vengar un municipi bels, diari se voru demorar que el Faquicon, jo me presentari com a candidat per les assurances de Grupamà, dic-lo cantú, s'hi havia elut, donc s'hi Grupamà en assurances agrícoles, per fer jo centres a Taillac, i hi havia un altre secretari que feia taurines, donc la comuna era partatjada en dos, segures. Voilà, après això, cosa passa qualque temps, aviam, en meme temps, a l'època, mon grand-père havia un reseller que se desplaçava a resar a codes de paisans o de Tringocambre o Fainaborio, un bastiment, perdó. Havia de batusos també, havia 2 batusos pel blat i una pel treflo. Quan la missionis de batusos a Rivero, mon grand-père era músic retro, com se diu, podia pas comprendre que una macina en se promen dins un camp, dins tots els costats, ell queria que la nivelés amb el nivell a plen pec, que podia pas comprendre que marxés. Donc ne crompé pas, et voilà. Cosa perdet com co, e poi io cantaria un certain temps après, com m'agradava, i ne fa que ho fui d'un entrepreneur que havia anat a Taillac, en sèrie tornar a crompar de macinos, m'ha fet pas evident de tornar a fer una clientela que l'ha de perdre. Voilà, farem pet, i le fan entre temps, havia grandit, passat els exàmens per poder reprendre la borio, me havia un problema de santat, facia d'asme, allora amb l'asme podia pas remurar, que al cap d'un moment, que em vaig dir que ell podia pas sortir, vaig tornar a vendre els macinos, i prenguer la retreta a partir de 57 anys, que la llei era passada al governament que podia la prendre a 57 anys. La prenguer-hi, i voilà, d'en Piei, ara n'hi ha un any que s'havia retreta, a reparir tractors, enfin, he muntat en el col·lectiu de tractors viels, de col·lectiu, he passat un temps aquí perquè la mecànica m'hi placo, i voilà. Ara passat la retreta. Sur la Sazou, avez-vous vist des camions, vous? Ah oui, perquè, com ho diuen els predecessors que heu parlat d'abans, aquí a l'època hi havia de Sazou que eren marcades per poder fer cada cop la recolta o el seminar i tot, i te cal fa com s'ho panaves, te cal pres que fa com se panaves una recolta, te cal annuncio 13 de Surel, tot el món de dalla, a l'època se tallava, màximum quan havies tallat una tara, havies tallat. Ne feu 15, ne feu 2 o 7, ne feu 20, els tipus, dins una que ho reclamat. Altres coses, que encara fare pizza una volta, la caria fa passar aquí a burro, E ara la boria? La boria l'ha illuata perché volle fare pas poi demorare a causa di santate, la figlia aveva il diploma, stava, ma si è installata più loin, voilà.
Et n'avez force des tractors dans la collection? N'hi ha 21 o 22, no? Et fas visita? Oh, jo que veure, oui, pas de problema. Podeu venir, segura, us inviti, eh? Et tout à l'heure, on nous disait que c'est venu à l'école Oui. ici, à Centre. La primària, oui. Mais quand il venu a peu, Ah, oui, et quand t'as quoi de camí. 3 quilomètres. Un ramassat secular, i a l'època existava pas, eh? Donc, 13 le matí, 13 le... Oui, Ah, ouais. e a Miazzo m'han sabut tutti de stüs aquí. E de quella l'hivern, que n'hi havia de neu, demorava a que era un fraide que tenia el cafè, i sí, un fraide del Gran Pere, allà, que era nascut al meu hostal. Era le grand-père que havia le resseyer. Oui, Ah, ouais, ouais. ouais. Et à court à cause restait à quel... Lo resseyer en Ouais. 4,20. En 4,20 quand Ouais, même. ouais. En 4,20. E l'hai tornat a mettere in marzo, ara io torni a resar per ieu, per ieu, què? Vous souvenez così com marciava? Ah, oui, me lo fa marçar, ieu. Et il y avait une confusion par la Oui. lo Favira. Oui, la caufusa per l'Albatusos e havia un poste elettric que brancava directament sulla linea. Et era per fa des fustos. Oui, de fusto, de pose, d'importo què, lo punt d'una fenyal, la teula, tots els treballs, les panos, lo punt, en si de suite. Tot això que los charpentiers comandaven. Perquè en general, quan anava a resar in particular, com que el charpentier venia per triar els aures e per dire que el fa una fusta aquí, que el fa... Tot això, i donava el papier amb totes les peces que caríem, les dimensions. Ah, és interessant. E io telefono al tipo e mi porta 15 panos e vorrei fare una charpanta, lo si resas, aquí all'epoca che io ho cominciato a occuparlo West, lo sortì, e lo resellè che era lo proprietari che faceva lo bastiment, segurès, che l'anava a querre a me de biaus a coda aquell que era de Davon. La batiusa que era per ell. E poi che lo tractor sortiero, che era lo tractor che la tractava, che... E restaren de fa descudre amb la batusa en 61 per nautes, en raperi encara. Et avait une poulie d'olengo et l'avait toujours parlada. Ah, tu ho tens, oui. Così bé. Sei pas. N'hi ha 3 anys que l'ha parlat a plus. Ah, Ouais. per de què? E lo de ser de momera. Ah. Que me los parents parlaven pas que patuès, fem patuès o occitan, que tota la vida he parlat com a Bon, me la feien els infants, parlava francès, me'n feien bon. I jo, que me regali de poder parlar patuès amb qualcun. Et le segala per vous, de què és el Ah, podria que estiu. Lo segalà, bon, accoll una certa partida, certain cantús del departament, que se limitava a, com últims predecessors, a l'època a semenar de segal, perquè les terres eren pas terribles, i ara ho han guardat per poder fer la venda de certes produccions animals, per exemple, les veaux du segalà o un truc com això, autrement tirat d'aquí, d'ull, el segal n'existe pas plus. Des fois, ou encara un pau? Pas gaire, per folklore, oui. Per escudre amb una vieille batusa, en són de voto del país. Et aujourd'hui, la production que se fait le maïs, le segala, de què és el Jo de l'antevaco, jo de l'antefeda, principalment, de vaca de car, els vedells, d'anyels, après de porcariós, bon, un pau disparut. Et del costat de centre, se faisio de patanus com se'n faisio a Ah oui, Robeilus? de l'Otens, oui. De l'Otens, oui. Per vendre? Oui. Oui, oui. Ne fazias vos? Non. Et per vos, la capitale és Puleu Robeilus, La capitale de segala. Ropeilus, la barraca. Los dos. Ouais. D'allò recollint aquell cantó que heu creat per l'Ubedel de Vall Segalà. Que he partit d'allà. E les comunes alentours i sobrancades après. Et est-ce que vous souvenez d'une canzonetta, d'une picciolo contino? No, perquè se me metti a cantar tots els... Va ploure de nou, ara per 3 turnes sobre el gavent, que en lugar de ganer.
E una contina, un quicon que faziam els efons quand era un pitxu, ari cabalú, aveți pas auzit No. acolo per fa saltar sul ginurs, No. una bressairola, som, No. ben No, ben. hi ha una anècdota ici que bon, ara, Pau, in sube que quand arribet a l'escola parlava pas que patuès, sabia pas parlar el francès. A l'escola de centres ici, i a Miatzun anaven menjar, fent lleu no, perquè menjava bico de l'oncle aquí, menyoc anava a menjar al cubent, del sior facia menjar a l'època avui. N'hi ha un que el rol, a l'època, havia l'habitude de fer els sabrotses, ell. E quand arribet al cubent, diet a la siur, sabes, siur, lleu, sabes, sabroto pel quiul. Excusame d'expressiu. Me'n fent, avui dia, és veritic, ecco, se passem mal, pareix, Bonic. Ouais. Bellissimo.